Leo, venga. Bon dia, por la mañana. Maria, Tom, Leo, no pasa, 2 graus, menys 2 graus i mig. Venga. Comencem bé. Ja, bueno, el Paco, el cotxe bé, no bé? Alassat, que sembla un iglú. Que fa molt fred. Però Joan, no l'heu deixat, que no el trobem. Joan... Ah, no sé. Està buscant el frontal. Oh, Joan no volia, avui no volia caminar, eh? És que no hi ha manera. Va, Joan, que et deu marxar, eh? Digues això. El Josep Maria. No, oh, perdó. Bon dia. Avui fa calor, bon eh? Sí, no, estem a 6 sobre... Mira quina calor. A 6, no, a sobre, no? A 6, no? A quan no, estem? No, estem a 2 menys 2 i mig. A menys 2 i mig, ah? 2 i mig. Doncs pues fa calor, no? Bona sí. Temperatura, sí, sí. Té una... Per quedar-se glaçat, bona temperatura. Mari, portes el biquini? I tant. Al riu? El biquini. Eh? Jo em penso banyar. Bueno, doncs pues vinga, ara el cap d'expedició, el Josep Maria, sí, anem a veure. Ens començarà a dir... Cap on tenim que anar? Jo crec que podíem fer una etapa de cargols aquí al bar. De cargols. Sí, podria ser, sí, podria ser, voldria la pena. No, m'està dient que hem de tirar així cap al dintre. Cap al pont, eh? Sí, sí, al pont i a la dreta. No, al costat de la via, eh? Bueno, podríem anar a mirar si es posen el segell o què? Ah, aquí. Està tancat això, eh? Vols que hi anem? Sí, anem, no, anem-hi, a veure. La gent que s'ha de donar un pas perquè es recuperi. Vinga, Joan, senyor Joan Blanc. Vinga, anem-hi. Que fa patinatge. Tio, Vito. Hi ha una bona clapa, eh? Déu-n'hi-do. Si ens aguantaria el pes i tot. Que de fet no s'apaga ni el dit. Vinga. Joan, no és l'alum. Per fer-se un cubata. Sí, senyor. Eh? Vinga. Una bona capa, eh? Vinga, Mari, amunt. Mare de Déu. Se m'ha obert una cremallera. Aquesta ja no està glaçada, ja. Però no t'hagi li toca el sol. Baixar, tu. Esquerrat, però si pigues aquí al mig, guaita. Aquest any m'ha dit que sí. I no passa res, que no passa res. Molt bé, vinga, fota-li. Ja, Paco, quan Josep Maria, mira, Josep Maria sense voler cau. Ojo, no te la fotis, hòstia. Hòstia, el Joan Maria. Vinga, el 112, el 112. El 112. El 112 que vingui. Thank you.
Ja. Ja sé que gos no és. No, marca cap aquí. Ja no ens tenen que posar els grampons, eh? No. Vinga, Mari. Aquest any l'han trepitjada a fora. Sí. Hola, bon dia. Bonjour, merci, madame. Le poble i là, le poble de les Valls. Les Valls, les Valls. Oui. Deux heures. Pierre, c'est quoi le village en bas? C'est l'hospitalier. L'hospitalier. Ah, ok. Bon dia. Bonjour, monsieur. Que vegis la... el tamany. Ullons. Això és un tobogan gegant, eh? Sí, sí. Sí. Te poses aquí dalt... Anem-hi? Aquí ja s'ha acabat, això, el cacau aquest, eh? Sí. Bueno, però mira, hi ha molt de gel encara, eh? Ja li va agafar una tormenta o alguna cosa. Home, això marco jo aquí, eh? Que forma estrany. Veus que hi ha el llit? Aquesta estava tancada, com va passar aquest nano? Passa, passa, Mari. Aldo, Aldo. Cap aquí dalt? La tancada va ser aquesta. Cuidao, mira. Aquella, que la tornes i es va quedar aquí a dormir. No, no, continua aquí. És un refugi de pastors o... No, no, és un refugi per la gent que va a fer el camí aquí. Això és el camí dels bons homes. Hi ha un camí d'emergència, no? Dius que, bueno, hi ha un refugi d'emergència, que es troba. No. Això és per la gent que fa el camí dels bons homes. Mira, aquí baix el poble. Ho veus? Tu dius ara si vols anar-te, com ho veus? Aprofitem per veure-li el cul a la dona. Amor.
chemin? Hein? Vous restez sur le chemin? Si, oui, oui. Si? Oui, le chemin à Les Valls. Nous allons à Les Valls, non? Allez, Les Valls. Les Valls. Ah, ok. Ok, non? Ok. Ok. Restez en bas, eh? En bas, yes. En haut, et chasseur. Ah, ok, ok. Diu que dalt estan caçant, eh? Vull dir que, ok. Merci beaucoup, merci. Bonne journée. Estan caçant. El pròxim dia